Patufet, nens i nenes, us venim a explicar el conte del Patufet. Estigueu ben atents, que us agradarà molt. Anem a començar. Aquests dibuixos els ha fet una noia que es diu Roser i dibuixa molt bé. Vet que una vegada era un pare i una mare que tenien un fill tan petitet que n'hi deien en Patufet. Un dia la seva mare, mentre feia coure l'olla, li va dir: «Ai, fill, quina mandra em fan a comprar! El dinar ja bull al foc i no trobo el safrà enlloc». En Patufet, que tot ho remenava i que per tot arreu es ficava, de seguida va contestar: «Mare, si no hi ha safrà, jo us puc anar a buscar». «On vols anar? No veus que ets massa petitó i pel carrer et poden xafar com un cigró?» «Ja hi aniré cantant, i si no em veuen prou em sentiran». «Noi, no! Els petits treuen i aniràs quan siguis gran!» Abans passava una paperina sola, com si anés sobre una bola. I quan en Patufet va arribar amb una paperina de safrà, la seva mare no se'n sabia venir. Aleshores, tot cofoi va demanar: «Mare, em voleu deixar de portar el dinar al pare?» No, això sí que no. El cistell pesa massa i pels carrers encara hi ha neu. Jo volia anar a portar el dinar. Tant i tant que ho va demanar, que perquè callés la seva mare li digué: «Aquí, per no sentir-te més bramar, aquí tens el cistell i ja hi pots anar». I en Patufet, que tenia tanta força, va agafar el cistell del dinar i, com si res, se'l va carregar al coll. I pel cabell cantava així: «Patim, patam, patum, el dinar no sap res. Patim, patam, patum, la trepiteu al Patufet». En sortir del poble, la gent esglaiada tancava portes i finestres i pels camins els pagesos fugien esverats en veure un cistell tot sol caminant com un cargol. A mig camí, el Patufet es va aturar i es va asseure a la vora d'un hort per reposar una estona. Però poc després, tot un cop va començar a ploure molt fort i per no mullar-se se'n van asseure tots sols sota una cola. Aleshores venia un vòmit perdut i una mossegada es menja la col i en Patufet de propina, masclops i barretina a les cols de l'ull. Cap tard, el pare i la mare buscaven el fill per tot arreu fins que trobaren el cistell a la vora d'un hort. Aleshores van començar a cridar: «Patufet, on ets? Patufet, on ets?» En Patufet, de lluny, els contestava: «Soc a la panxa del bou, on no neva ni plou». Com que no el sentien, anaven cridant: «Patufet, on ets? Patufet, on ets?» I en Patufet contestava: «Soc a la panxa del bou, on no neva ni plou». Ai, menuts, sabeu què va passar? Comença bé, on era un Patufet? Sabeu què van fer els seus pares? Doncs que van començar a anar forts a menjar el bou. El bou es va anar inflant. Tant i tant.
que va fer un pet i com un llampec va sortir en Patufet, molt content i espavilat, com si res no hagués passat. I conte contat, aquest conte s'ha acabat i esperem que us hagi agradat. Molt bé! Molt bé!